newspaper business. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yet few of us know how it's made. Tanquem els ulls i viatgem a l'edat mitjana. Un temps on no hi havia diaris, ràdios, teles ni mitjans digitals. Però la informació i els mitjans de comunicació de masses ja existien. Eren les parets de les esglésies, les pantalles de l'edat mitjana. I aquelles parets potser parlaven dels embolics sentimentals del bisbe, de la diòcesi o del malbaratament dels diners públics propi de la noblesa. És clar que no. Parlaven del cel i de l'infern, de les vides dels apòstols i de Jesucrist i, per suposat, de les indubtables connexions entre el poder diví i el poder terrenal que representava la noblesa. Podríem dir que les parets de les esglésies tenien una agenda molt limitada. I això era així perquè la informació estava en mans de la institució que posava les pantalles, l'església, i de les persones que la finançaven, la noblesa. La informació no era propietat de la ciutadania, estava segrestada per l'església i la noblesa. I, és clar, responia als seus interessos. I avui, continua segrestada? Com hem vist al capítol anterior, la resposta és que sí. L'agenda dels grans mitjans reflecteix els interessos de les èlits del país. Unes èlits que ja no són l'església i la noblesa, sinó que més aviat reflecteixen els temps en què vivim. L'era del capitalisme financer. Només cal que fem un cop d'ull a les persones que tenen el control dels mitjans privats d'Espanya. Encara que tenim dotzenes de diaris, ràdios i canals de televisió, la informació a Espanya està només en mans de 7 grups empresarials. I aquí trobem un autèntic qui és qui del poder polític i financer. Per exemple, dos grups, Mediaset i A3Media, es reparteixen el pastís de la televisió a Espanya. Mediaset controla Telecinco, 4, Boing, Divinity i altres cadenes. La meitat de les accions pertanyen al grup Fininvest, propietat del magnat italià Silvio Berlusconi. I la resta són d'entitats bancàries i fons especulatius, com Inverso, Fidelity i, sobretot, BlackRock. Aquest fons voltor, que té accions als principals bancs i a un grapat d'empreses de l'IBEX, té també inversions a l'altra, a A3Media. A3Media està bàsicament en mans de l'empresa De Agostini i l'editorial Planeta, un gegant global que també compta amb un centenar d'empreses de 7 àrees de negocis diferents. Entre elles, cadenes de televisió com Antena 3, La Sexta, Neox, Nova, Mega i altres sèries. Si ens fixem en Prisa, descobrirem que està controlada pel grans fons d'inversió Amber Capital. També en són accionistes un fons de Qatar, mitja dotzena de bancs com el Santander, l'HSBC i CaixaBank, i grans empreses com Telefónica. Controlen diaris com El País, AS i Cinco Días, emissores de ràdio com la Cadena SER, Los 40 i Cadena Dial, i l'editorial Santillana. El grup Vocento és propietari d'ABC, El Correo i mitja dotzena més de diaris. Aquest grup està en mans de grans famílies de l'oligarquia basca com els Ibarra o la família Luca de Tena. Entre els seus accionistes cal destacar Santiago Bergarreche, que ha format part de les direccions de Ferrovial, Cepsa, Gamesa, el BBVA i d'altres grans de l'IBEX 35. I Francisco García Paramés, el gestor del fons d'inversió més important d'Espanya. Unitat Editorial, editora de El Mundo, Marca i Expansión, és propietat del grup mediàtic italià RCS Media Group. I qui hi ha darrere d'aquest grup? Doncs bancs italians com Mediobanca o Banca Intesa San Paolo. O grans empresaris com Diego de la Valle, qui també s'asseu al Consell d'Administració de la Banca Nacional del Lavoro. Tot això, si només fem referència als grans grups de comunicació d'Espanya, però tots els grups, inclús els que editen diaris de Catalunya com La Vanguardia i El Periódico, depenen avui de la banca. Abans de 2010, la banca tenia una gran influència sobre els mitjans gràcies als crèdits i la publicitat, però des d'aleshores n'ha assumit el control directe. Les extraordinàries inversions que van fer els grups mediàtics durant l'època dels grans beneficis els va deixar amb crèdits impagats i deutes que no podien assumir. D'aquesta manera, les entitats financeres s'han acabat convertint, juntament amb fons d'inversió com BlackRock, en propietàries dels mitjans. Però els mitjans no es financen només a través de bancs i accionistes. La seva gran font d'ingressos és la publicitat. Una inversió en publicitat que, en cas de la premsa escrita, no correspon en absolut amb el nombre d'exemplars que venen cada matí. Pensem que, només aquesta última dècada, els diaris en paper han perdut un 80% de lectors, mentre la inversió publicitària a la premsa diària encara supera els 500 milions d'euros anuals. La despesa en publicitat que fan les empreses de l'IBEX 35 és desproporcionada i genera situacions tan espectaculars com aquestes.
Si us quedava algun dubte de qui mana la premsa d'Espanya, aquestes imatges diuen més que milers i milers de paraules. Però els bancs, els fons d'inversió i les empreses de l'IBEX no són les úniques que paguen per les pintures de les esglésies romàniques. Els temples de la comunicació tenen uns altres grans finançadors. Són el govern central i els autonòmics. De fet, el govern central és la sisena empresa que més diners es deixa en campanyes de publicitat, davant, per exemple, de titans com Coca-Cola, Vodafone o el Corte Inglés. Evidentment, si un govern et contracta dues pàgines cada setmana i una de dilluns a divendres, també t'ho pensaràs dues vegades abans de llançar un atac frontal contra ell. Perquè, encara que la lògica democràtica digui el contrari, els governs no reparteixen aquest sucós tall de pastís publicitari de manera equitativa representativa. Aquí a Catalunya, per exemple, la contractació de campanyes institucionals per part de la Generalitat ha beneficiat de manera descarada els partits del govern. En ple segle XXI, el món està ple de temples de la comunicació, però la seva propietat continua en mans de molt poques persones. No és un bé comú. Algú podria dir que el panorama mediàtic al nostre país recorda massa la foscor de l'edat mitjana, quan el segrest de la informació era tan evident com descarat. Potser ara no resulta tan clar com segles enrere, però els seus efectes pràctics sobre la ciutadania són molt semblants. Ens marquen els temes que ens han d'ocupar i preocupar, i n'esborren d'altres que segurament ens afecten molt més. Però no desesperem, no està tot perdut. Com va passar amb l'Església, que no ha deixat de perdre influència des de la Il·lustració, la revolució digital també ha començat a soscavar el poder dels mitjans tradicionals. Encara que també ens hagi portat nous perills. Ho descobriràs fent clic al proper capítol. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yet few of us know how it's made.